L'atur juvenil i les dificultats d'aquests per accedir al mercat laboral és una de les preocupacions comuns entre els joves menors de 30 anys. En el marc del Programa de Garantia Juvenil, una iniciativa del Fons Social Europeu per a reduir l'atur juvenil, el Servei d'Ocupació de Catalunya incentiva la contractació en pràctiques de joves en formació a través del programa Joves en Pràctiques. En el conjunt de la comarca de la Garrotxa, a excepció d'Olot, són dos els joves que formen part d'aquesta iniciativa en la convocatòria d'enguany. Tinc un certificat de professionalitat d'auxiliar administratiu, és a dir, que bueno, és com un cicle mitjà de... també d'administratiu, i les tasques que faig aquí bueno, van des de fer fotocòpies, escanejar, fins a tasques més complexes com ajudar a justificar subvencions o ajudar amb les factures. Aquest programa ofereix un contracte de 6 mesos a jornada completa a joves menors de 30 anys amb titulació universitària, cicles formatius o certificats de professionalitat, amb l'objectiu que puguin adquirir una primera experiència professional relacionada amb els seus estudis. I bàsicament les feines que em fan fer són coses que ja saps fer perquè t'ho han ensenyat a fer el cicle i trobo que està molt bé i em sento molt a gust. Faig altes també d'empadronaments, faig permisos de foc, factures... La Natàlia i en Sergi són joves que formen part d'aquesta acció cofinançada pel Fons Social Europeu i la Iniciativa d'Ocupació Juvenil. Des del passat mes d'octubre i fins a finals del proper abril estaran desenvolupant tasques d'auxiliar administratiu als ajuntaments de Besalú, Castellfollit de la Roca, Santa Pau i la Vall d'en Bas. I la veritat és que estem molt satisfets, primerament perquè podem ajudar a una persona jove en la inserció laboral. Ja sabem que és molt difícil accedir al mercat laboral i després també perquè, clar, ens suposa d'una gran ajuda. Els municipis de la comarca de la Garrotxa que volen participar a aquest programa poden accedir-hi a través del Consell Comarcal de la Garrotxa, on presenten les sol·licituds tenint en compte les necessitats laborals que volen cobrir. Nosaltres pensem que és un programa molt interessant. De fet, l'Ajuntament de Santa Pau ja és el tercer any que participa, amb diferents perfils de joves, i la veritat que, bueno, tant pel que fa a l'Ajuntament com pel que fa als joves, pensem que és un programa doncs, que val la pena doncs, continuar treballant. Aquest és un servei més que ofereix el Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa, que treballa amb diversos programes per promoure la formació, la mobilitat i la inserció al món laboral dels joves de la comarca. Podríem dir que és una mica recíproc, és a dir, els ajuntaments tenen aquest personal treballant 6 mesos que els hi permet desencallar algun projecte que tenen en cartera i també pels joves aquesta primera experiència en el món laboral doncs, que li permet començar a agafar rodatge.